Bon dia a tots, estem ací per a repassar el que ha sigut este confinament per el Covid i comentar que durant l'estat d'alarma hem estat oberts pels matins, menys els 15 dies de tancament obligatori, el qual hem estat entenent als nostres clients per manera telemàtica. Avui estem ací per a promocionar el comerç de Castalla i volem animar a tota la gent del poble a que consumisca productes de tendes de Castalla i servicis de la gent d'ací. El nostre horari és de 10 a 2 i per les vesprades per cita prèvia. Estarem encantats d'atenir a tota la gent del poble que necessite un assessorament en quant a l'administració de la seva finca. Tornem, ara més que mai fent poble, compra en Castalla.